Amics i amics de Compromís, benvingudes a Brussel·les, al Parlament Europeu, al vostre Parlament. Ahir mateix va acabar la sessió plenària a Estrasburg. I ja sabeu que aquesta setmana s'ha parlat, s'ha debatut sobre el cas del Aquarius, el vaixell que per fi va cap al port de València. Per cert, abans es parlava al Parlament Europeu de l'aeroport de Castelló com a exemple de malbaratament de diners públics i ara es parla del port de València com a exemple de solidaritat dels valencians. Com a mínim, anem canviant la imatge del nostre país. El cas de l'Aquarius és només la punta de l'iceberg d'una problemàtica de moltíssimes persones que estan fugint de guerres, de fam, de misèria, de situacions molt complicades en Àfrica i que van a continuar venint cap a Europa. Se parla molt, sempre que parlem d'aquest tema, de la necessitat de modificar el sistema de Dublín. Què és això? Us ho explico molt breument. El sistema de Dublín és el sistema que regeix la forma en què la Unió Europea, els països de la Unió Europea, han de proporcionar asil i refugi a aquelles persones que ho demanen. Fins ara, si apliquem aquest sistema, el país on arriba en primer lloc el migrant, la persona que demana l'estatut d'asilat o refugiat, és aquell que se n'ha de fer càrrec. Això vol dir que els països del sud d'Europa, ara que tota la migració ve del sud, són els que han d'aguantar més pressió i tindre més treball en aquesta línia. El que ha demanat el Parlament Europeu, ja fa molt de temps, és que es modifiqui aquest sistema i que es faci de forma solidària entre tots els països de la Unió Europea. Entenem que és una manera de fer les coses millor i que hauria d'implantar-se ja. Qui pot fer-ho? Qui no vol fer-ho fins ara i podria fer-ho? Els estats, el Consell Europeu, el Club d'Estats, que es reuneix a Brussel·les a final de mes i que haurà de debatre aquest tema. Esperem que arriben a un acord, tot i que sembla complicat, perquè els estats que no es veuen directament involucrats, els del nord d'Europa, són molt insolidaris. Per tant, són els estats els que estan provocant que ara no hi hagi una resposta unitària i solidària per part de la Unió Europea. I esta setmana, per fi, s'ha tancat ja l'acord per veure quanta energia ha de produir la Unió Europea derivada de fonts renovables per al 2030, per tal de complir amb els objectius de lluita contra el canvi climàtic. Això s'ha tancat en el triàleg. Què és un triàleg? El triàleg és la conversa final, la negociació final, que es produeix sempre en la Unió Europea quan es vol tancar un acord o una legislació entre els tres estaments fonamentals de la Unió Europea. La Comissió Europea, el Govern, el Consell Europeu, el Club d'Estats i el Parlament Europeu, el representant directe de la ciutadania. Doncs bé, el Parlament Europeu estava demanant que el percentatge d'energies renovables per al 2030 fora del 35. Els estats només volien el 27, finalment hem arribat al 32. Bé, és una mitjana, un poc més acostada al que demanava el Parlament, és positiu, evidentment, però n'hi ha molts informes que diuen que o arribem al 40 o no podrem complir els objectius per lluitar contra el canvi climàtic. Per això, en 2023, abans del 2030, se revisarà la situació per veure si és necessari anar més enllà del que fins ara s'ha aprovat. Veurem com van les coses. I finalment, aquest mateix acord penalitza totalment els estats que vulguin aplicar l'impost al sol. Una autèntica vergonya. Que les persones, els particulars, les cooperatives, les juntes de veïns de finques vulguin tindre panells solars per a produir la seva energia i, per tant, ajudar a produir menys energia contaminant i no renovable, que això estigui penalitzat com està en Espanya, és una autèntica vergonya i va en contra de les normes europees. Ha quedat claríssim. Nosaltres, recordeu, fa 3 anys i mig ja feren un acte al Parlament Europeu denunciant que el govern espanyol anava totalment en contra de les línies de la Unió Europea i ara s'ha descobert que en efecte tenien tota la raó del món. Veurem a veure com el nou govern del Partit Socialista fa revertir aquesta situació terrible que estan patint aquells que volen produir energia neta a l'estat espanyol.